moltíssimes gràcies per la vostra assistència a l'acte d'inauguració del curs acadèmic 2023-2024 de la Universitat Pompeu Fabra. Us dono la benvinguda a l'extraordinari univers de l'aprenentatge i la intel·ligència artificial. Els avanços en el disseny de CPUs i GPUs han permès a la IA aprendre a partir de grans quantitats de dades i realitzar tasques complexes en temps real. Un altre pilar del progrés de la intel·ligència artificial ha estat la democratització del software. El tercer pilar es deriva de quantitats de dades impressionants. L'últim pilar són els algoritmes d'aprenentatge. Emmarcada, doncs, per aquests quatre pilars fonamentals, la intel·ligència artificial ha assolit un apogeu en el seu desenvolupament, incidint en la societat de manera profunda i transformadora. Voldria acabar posant un poema que li he demanat en el Bart. En tots els àmbits, l'IA desplega el seu potencial. Un motor de progrés, un pont cap al demà. Amb ètica i responsabilitat, la seva força abraçarem, construint un futur on tots junts prosperarem. El curs 2023-2024 ha de fer possible i ha de fer visible que, com a universitat, fem un pas cap endavant. Quins són els avenços que m'agradaria a mi que fossin els de la comunitat UPF durant el curs que avui encetem? Jo crec que essencialment són quatre. El primer, les persones. Promoure l'estabilització i la renovació de les nostres plantilles. Passa per tecnificar el personal i contractar nous perfils professionals que responguin a les noves necessitats que tenim. El segon pas endavant és reforçar la nostra comunitat. Hem començat per dialogar, escoltar, entendre les diferents mirades i fer propostes des de la comprensió, l'empatia i la cooperació, amb la idea de sumar. Passo al tercer punt. En aquest nou curs hem d'apuntalar l'enfocament transformador que sempre ens ha caracteritzat. Transformar és passar de les idees als fets. I tinc clar que aquest curs toca donar embranzida i ordenar el projecte de benestar planetari i tot el complex de coneixement i innovació de l'antic mercat del peix. Finalment, el quart punt. El curs 2023-2024 ha de ser un curs de veritable canvi en la intensificació de la recerca i el reforç del seu impacte social. Ens toca pensar i idear coses noves, amb creativitat i imaginació. Però també ens toca interpretar peces composades pels altres i fer-les nostres, adaptant-les a la nostra mirada i als nostres temps. Hem de dialogar també i transmetre la nostra mirada fent pedagogia, escoltant i aprenent alhora. Esperem que ens vulgueu acompanyar en aquest projecte. Moltes gràcies i declaro inaugurat el curs acadèmic 2023-2024.